La fam, la pobresa, la manca d'oportunitats, la precarietat, la injustícia tenen rostre. El rostre de les persones empobrides. El rostre de dones i nens maltractats. El rostre dels pobles indígenes i de les minories ètniques desposseïdes dels seus drets. El rostre dels migrants que en busca d'una vida digna topen amb el rebuig i l'abandonament. Són els rostres de la desigualtat, davant dels quals no podem restar indiferents. Persones a qui no podem ni hem de condemnar l'oblit. Hem de continuar lluitant. Hem d'actuar i denunciar les estructures i els mecanismes injustos que generen aquestes desigualtats. Hem de canviar l'actual model econòmic que porta un mal repartiment dels recursos. Combatre l'especulació, la precarietat laboral, la manca de polítiques públiques. Cal enfrontar-se amb fermesa a les estructures i els estils de vida que fan perpetuar la pobresa i la fam. Perquè la desigualtat és el major desafiament del nostre món i una gran amenaça per a la humanitat. La desigualdad sigue aumentando. En la actualidad, aproximadamente el 1% de la población concentra casi la mitad de la riqueza mundial. Y mientras, 800 millones de personas pasan hambre. No podemos aceptar una realidad así. No debemos convivir con ella. Debemos actuar y vencer nuestra indiferencia. Vivim en una societat marcada per l'individualisme, en què la desigualtat ens sembla normal. Massa sovint no som conscients de les diferències que ens separen. I semblem insensibles davant de comportaments i actituds que condemnen i marginen milions d'éssers humans. No podem continuar ignorant la realitat que viuen tantes persones, perquè la nostra indiferència les fa invisibles i les condemna a l'oblit. Manos Unidas, escucha, aprende con nosotros, comparte nuestras experiencias y estrategias. Manos Unidas actúa donde más hace falta. Está siempre al lado de los desfavorecidos, de los olvidados, de los invisibles. No hem d'ignorar l'augment de la desigualtat i la pobresa a la nostra pròpia societat. Ni podem oblidar aquells qui en altres països també pateixen el drama de la desigualtat amb unes condicions de vida que atempten contra la dignitat i la pròpia existència de les persones. L'empobriment, la precarietat i l'abandonament dels sistemes sanitaris i educatius, la conflictivitat social, la violència i l'augment de la fam tenen com a principals víctimes la població més vulnerable. Nens, dones, persones amb discapacitat, camperols i els anomenats nous pobres urbans. Els treballadors precaris pobres. Per actuar eficaçment, s'ha de conèixer la realitat, viure-la de prop, treballar amb i des de les comunitats, al costat de les persones i els socis locals, amb respecte i sense paternalismes, perquè el destí de les persones només pot canviar amb la seva participació. El nostre repte és generar esperança en temps d'incertesa. Los recursos llegan a quienes más lo necesitan. Las comunidades y asociaciones locales somos quienes recibimos directamente el apoyo de Manos Unidas. Mans Unides impulsa projectes de desenvolupament en els llocs més desfavorits del planeta. Iniciatives possibles gràcies a la col·laboració de milers de persones solidàries del nostre país. Són projectes reals, tangibles, necessaris. Oferim suport a milions de persones a través de projectes agrícoles i ramaders, educatius, sanitaris, mediambientals, de promoció de la dona. Treballem contra la fam i contra la pobresa i fem front a desigualtats molts cops extremes. Dia rere dia generem esperança. Amb una mirada més humana sobre la realitat de la pobresa, estem canviant vides. We're not condemned to live in an equal world. The world can only be changed by all of us, and counting on all of us, we must act and do it unitedly. Combatre la desigualtat és a les nostres mans. És possible actuar i fer-ho sense deixar ningú enrere. El nostre compromís amb l'Agenda 2030 i els Objectius de Desenvolupament Sostenible de les Nacions Unides és ben clar. Sense comptar amb els col·lectius més vulnerables, migrants i refugiats, pobles indígenes, persones amb discapacitat, la infantesa, les dones, els joves, no serà mai possible compensar els desequilibris i lluitar de veritat per la dignitat, per un món més just i sense fam.
Manos Unidas nació hace 63 años del compromiso de unas mujeres de Acción Católica que, incapaces de permanecer indiferentes ante las cifras del hambre, decidieron enfrentar el problema y pusieron manos a la obra en combatir la que todavía hoy es una de las mayores lacras que afecta a la humanidad. El hambre que combate Manos Unidas es también hambre de justicia, de igualdad, de oportunidades, de futuro, de desarrollo. Es, en definitiva, hambre de dignidad. Por eso te invito a actuar y a colaborar con Manos Unidas. Muchas gracias. La nostra indiferència els condemna a l'oblit. Actua. Col·labora amb Mans Unides.